Problemes tècnics. Se m'ha despenjat el micro, tu coses del directe. Bona nit i benvinguts a Punt de Trobada. Benvinguts també al mes de novembre, un mes que ens porta moltes coses. També que a l'Ariana se li cau el micròfon en directe. Ara li poso jo el micro a l'Ariana. És un mes que comencem, però amb moltes ganes i força, perquè durant aquestes setmanes us hem ensenyat l'agenda cultural tot el que passava, però què hem fet nosaltres? Hem aprofitat per colar-nos en aquests indrets i poder portar avui una mica de tot el que ha anat passant aquestes setmanes. Bueno, a més, a part d'això, us portem tots els actes del mes de novembre. I és que novembre a Cardedeu és el mes de la poesia. Bueno, sí, mes de la poesia i el que la Núria diu, però aquest mes el que hem de fer és posar fil a l'agulla i hashtag a les xarxes socials. Perquè, com sabeu, cada programa té el seu hashtag, que sempre va lligat amb l'actualitat cultural del nostre poble. I si sou hàbils i us heu fixat, tenim un bolet a la plaça Sant Corneli, que és una carpa de circ. Avui no sé si fer hashtag PDT se le cae el micro a l'Ari, perquè no em puc concentrar. Però avui el hashtag que tenim és PDT circ. Per una raó molt concreta. Com diu l'Ariadna, ens han portat al circ aquí, als Los Galindos, amb el seu petit espectacle Petites bestieses. I què us ve al cap vosaltres quan pensem en circ? Home, evidentment, jo el primer que penso és en la foto d'aquesta setmana, que és de les primeres tongades de nens. Que estem veient en pantalla ara. Exacte, com podeu observar, que sortien de les primeres actuacions de Los Galindos. A mi el que em ve al cap, parlant de circ, és la Mujer Barbuda, de la pel·li que ella, no l'he vist, però que canten una cançó té i m'agrada molt. La de The Greatest Showman, pues que t'agrada molt. L'hauries de veure. No l'he vist la pel·li, m'agrada la cançó. Bueno. Falta aquí la cançó This Is Me, I el que a mi em ve al cap quan parlem de circ és mags il·lusionistes, però per una raó molt senzilla. Charango, el 20 d'octubre... Charango no. El 20 d'octubre va venir aquí a Cardedeu el Mag Lari i jo em vaig apropar amb algú que em va fer de càmera aquí al costat per parlar una mica amb el Mag Lari de circ i de la Dolce Vita en general. Aquesta setmana ens acompanya un circ dels antics aquí a Cardedeu i els mags, com el Mag Lari, són part d'aquest imaginari, d'aquesta imatge que tenim dels circs de pista d'aquella època, amb la Mujer Barbuda i aquestes coses. I ens hem fet acompanyar, com deia, del Mag Lari. Bona nit. M'estàs comparant amb una Mujer Barbuda o una cosa antiga? No sé com prendre amb això. No, només la part aquesta de l'imaginari, de la il·lusió dels circs de pistes antics, on també, a part de pallassos i animals, hi havia mags, hi havia il·lusionistes, no? Pots continuar. Doncs això, ens trobem aquí amb tu perquè has portat a Cardedeu Dolce Vita. Dolce Vita és un concepte de la Itàlia de fa uns anys, més esbojarrada, més divertida, de festa. Què ens porta Dolce Vita a l'espectacle del Mag Lari? No ho sé. De fet, jo quan faig espectacle sempre agafo un leitmotiv i l'estiro tant com puc, no? No et sabria dir si té més a veure amb la pel·lícula o amb Itàlia o amb la cançó del rei en Paris, no t'ho sé dir. Tot i així, és divertit, té màgia... Sí, màgia en té sempre, humor també en té sempre, perquè són els meus ingredients bàsics, i ja està, i participació amb el públic, i sí, en el fons faig el tonto. Diu que fa el tonto, però de tonto no té un pèl, perquè el Mag Lari no és només mag, és escriptor, és director, és productor, és produït el Mago al Bob Pop, no? El Mago Pop l'he dirigit, no l'he produït. Sí, és que toca fer una miqueta de tot, però també perquè m'agrada. Perquè només fer els meus espectacles ja està bé, però si pots col·laborar amb altres mags o pots escriure llibres o pots fer coses, doncs molt millor. Un dubte que jo tenia és, avui en dia, amb les xarxes socials, YouTube i tot l'accés que tenim a la informació, està la màgia més exposada? Ha perdut la màgia, tot i ser redundants, o s'ha sapigut adaptar a aquests nous mitjans? Home, jo crec que el que ha fet les xarxes socials és donar-nos més visibilitat, no? Ara jo crec que hi ha molts mags i que els pots conèixer i els pots seguir, pots saber quina és la seva feina. Jo crec que ens hem adaptat, no crec que ens perjudiqui. Hi ha mags mentalistes i il·lusionistes. Bueno, és com que una cosa trepitja l'altra. Ho domines tot o hi ha alguna àrea que se't quedi curta? És el mateix tot. O sigui, un mag i un il·lusionista és el mateix. I llavors, els mentalistes són un tipus de mags que fan jocs de mans fent creure que els poders són mentals, saps?
És l'única diferència, però la gent ho confon molt, però en el fons tot és el mateix. Anava a dir, jo feia una mica tard perquè m'esperen al programa i a tu et toca acabar de perfilar Ens fas desaparèixer i arribem tots al nostre lloc? Ah, sí, a tu i el càmera? Sí? Molt bé, doncs compto 3 i ja no hi sereu. Però llavors què passarà? Jo espero arribar a la tele per fer un parell de feines més. Tu m'has dit que et faci desaparèixer, no que tornis a aparèixer a un altre lloc. Això és teletransportar-se. Són preus diferents, t'he de fer un pressupost. Què vols, desaparèixer o teletransportar-te? A mi teletransporta'm, a la cama la pots fer desaparèixer. Pobreta! No, mira, us teletransporto els dos, d'acord? Mira la de 3, 1, 2 i 3. Ai, Espera. ha anat lent. Que has tornat tu sol al final, em va deixar allà. Perquè a mi no em volia teletransportar, però quan vam arribar aquí a la tele, jo em vaig quedar pensant, ostres, encara no tenim nom per la nostra secció literària, així que a casa, i ja sabeu, tenim un correu que és pdt@rtv-cat, on ens podeu enviar les vostres propostes per a aquesta secció. Teníem algun nom que no me'n recordo, però no el recuperarem. Era secció literària. No, és així. Bueno, és igual. I és que aquest cap de setmana tornem a tenir els vermuts literaris. En aquest cas ve Joan Lluís Lluís, que ens porta el seu últim llibre, que és Jo sóc aquell que va matar a Franco. I aquesta setmana la Clara ens explica per què ha triat aquest llibre i per què ha triat aquest autor. Hola, companys del Punt de Trobada. Aquest dissabte tenim nou vermut literari i serà amb l'escriptor Joan Lluís Lluís, amb qui parlarem de la novel·la Jo sóc aquell que va matar Franco, Premi Sant Jordi 2017. És una novel·la que m'ha agradat molt, sobretot perquè m'ha fascinat el personatge principal, l'Agustí. L'Agustí és un noi que neix el 1916 a Solsona i va treballar a Barcelona fent de corrector lingüístic. El que m'ha agradat molt d'aquest personatge és com s'estima i com admira la llengua catalana i com, a través d'un diccionari que sempre porta a sobre, veiem aquesta profunda estimació per la llengua catalana i com vol preservar-la i conservar-la a través de totes les accions que va duent a terme al llarg de la novel·la. L'Agustí viu la Guerra Civil, però la viu d'una manera diferent a la que ens han explicat i l'escriptor Joan Lluís Lluís ha tergiversat la història per explicar-nos què va passar o què podria haver passat si les coses haguessin anat diferent. Si voleu descobrir més detalls i resoldre totes aquestes preguntes, us esperem dissabte al Tarambana. Però que sapigueu, a part de que és superinteressant el vermut literari d'aquest dissabte, pinta molt, molt i molt bé, no serà l'únic acte que hi haurà a Cardedeu. I és que recordem, nois, que la plaça Sant Corneli està invadida per una carpa gegant que, pels que en vulgueu saber més, es diu Iutra, que jo no ho sabia. Iurta. Doncs mira, ni jo ho sé. I ells aniran oferint diferents passes. I com que nosaltres som molt curiosos i molt marujos, vam dir, per què no colar-nos i que ens expliquin una miqueta què és això de les petites bestieses i una miqueta el del món del circ, no? Doncs va sortir així. Punt de trobada, ens hem traslladat a la iurta que ocupa durant aquesta setmana, no? Si no m'equivoco, fins al cap de setmana la plaça Sant Corneli de Cardedeu i els culpables són ells, els galindos. Bé, de què tracta el vostre espectacle Petites bestieses? És un espectacle que vam fer una mica amb aportacions de tots, el vam muntar l'any passat i més o menys cadascú hi va anar ficant una mica de la seva engruna i centra sobretot en el fanal, que està al mig de la iurta i totes les accions van passant al voltant. I quins tipus de números hi podem trobar? Doncs trobem moments així molt poètics o visuals o entranyables a la relació i després del que és tècnica de circ doncs trobem el número de rulo que fan l'Aran i la Berta, trobem el número d'acrobàcia que fa el Maurici acompanyat amb l'Andret i jo, el número de ballarina de pista que fa la Bruna, el número de monocicles que fem la Mariana i jo,
i el número de teles aèries que fan la Berta i la Mariana. Després tenim una atracció especial, que és un número de doma amb una bèstia humana, que és una sorpresa per a aquells que vinguin. Només us avancem que hem portat a cara de Déu al genuí l'autèntic home foca. I després, per concloure, com a número gran número col·lectiu, hi ha una peça d'acrobàcia i porters que fem tots junts amb l'Andretti, la Bet i jo, i llavors els que sempre estan a l'escenari són l'Emilio i la Irene, que són els pares de la Mariana i el Mauricio, que ells fan música, tot i que ells també toquen música, o sigui, ells són els artistes de circ i són els intèrprets musicals. Molt bé. I Los Galindos d'on veniu? I quants anys fa que esteu fent espectacle? Pues els Galindos és una companyia com una mica a part i ells fan diferents espectacles i l'any passat vam decidir tots de fer un espectacle conjunt perquè ens coneixíem de l'institut, el circ i música i això, i llavors ens vam ajuntar i cadascú va ficar com un número, o vam fer números en el moment, i llavors vam fer aquest espectacle. Bé, també hi ha una cosa que crida l'atenció, és que sou molt joves. Clar, la pregunta que us deveu estar fent des de casa és com ho compagineu, això? O sigui, l'estar aquí, no hauríeu d'estar al col·le, esteu al col·le, hi ha un conveni... Home, ara mateix hauríem d'estar a l'escola, però ja hem avisat que aquests dies no hi serem i després, quan tornem, haurem de recuperar feina. Si tenim exàmens, els haurem de fer un altre dia o a les tardes, però en general no és molt problema, perquè els professors ja ho saben i ja ho tenen en compte. O sigui que us ho posen fàcil, no és allò de... Heu de venir aquí, el primer és el primer, o sigui que us ho deixen compaginar-vos-ho bé. Sí, depèn del professor. Hi ha professors que prefereixen que anem a la classe, però hi ha d'altres que ho entenen bé i que ens deixen recuperar-ho en un altre moment. I, per últim, el cap de setmana, les famílies que vulguin venir, tema horaris, preus... Els horaris són el dissabte a les 6 de la tarda i a les 8 del vespre, i el diumenge a les 12 del matí i a les 6 de la tarda. I pel que he vist al cartell, el preu són 10 euros, i no sé si es compra per web o anticipada a Vila Paquita, no sé si hi ha un descompte, i després suposo que el CECUCA o el Teatre Auditori igual aplica els descomptes habituals que la gent de Cardedeu sabrà, que en aquest cas jo no ho sé, perquè aquí el que és tota la venda d'entrades la gestiona el teatre. Molt bé, doncs ja ho sabeu, gent de Cardedeu, i passeu-vos per aquí al cap de setmana, que aquest espectacle promet molt. I ja sabeu, a casa, els dies 10 i 11, múltiples funcions. Carles, em poses la música? Vale, 3, 2, 1, darrere, vale? Davant. Darrere. Davant. Vale, darrere. No, davant, perdó. I ara, patada. Però què passa? Què foteu aquí, per favor? Mira, a mi no em preguntis perquè jo estic fent de follower. Mare meva. Això, exacte, fa de follower. I jo faig de líder. L'altre dia vaig anar a una macrotrobada de swing, vale? I em van ensenyar què vol dir follower i líder, però ja m'estic liant. Per què m'estic liant? Perquè és efecte mirall. Exacte, efecte mirall. Llavors, qui mira aquí? El follower mira el líder. En aquest cas, jo faig de líder. El líder va marcant els passos i el follower pot ballar amb qui vulgui. Però l'Òscar m'ho va explicar molt millor l'altre dia a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Un programa sèrio. Això sí que és sèrio. Nois, porto aquí una estona escoltant la música swing i donen ganes de ballar, però jo no en tinc ni idea. Així que m'he vingut a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, que m'han dit que avui li reten homenatge a Josep Grau, un dels mestres del swing d'aquí de Cardedeu. Així que jo he vingut aquí i aviam si algú em vol ensenyar. I llavors cada cançó té el seu ritme i llavors comença diferent. Depèn del ritme, hi ha passos que són per ritmes molt més ràpids i hi ha passos que són per ritmes que a la música va molt més lenta. Aquest, per exemple, estem fent un pas que és el Charleston, que és per música molt més ràpida. En aquest cas, si t'hi fixes, va amb molta més velocitat el tempo. I
després d'això, què és l'altre bàsic que podeu arribar a ensenyar? Bueno, hi ha els bàsics de les músiques més lentes, que és que li diem els triples. Que els triples amb aquesta música seria difícil, però seria com una mica com un xacatxava. Faríem 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2... Aquest és l'altre bàsic per músiques que no són tan ràpides, sí. Que també es pot fer ràpid, però arriba un moment que quan són tan ràpides hem de fer el Charleston. Òscar, quan fa que balla swing? Doncs no et sabria dir, però ja fa uns quants anys, potser fa 7 anys o sí que ballo swing, perquè he anat voltant. Vaig anar a diferents escoles, vaig començar a Granollers, a la Garriga, i després vaig estar amb el Josep aquí a Cardedeu. I per què et va enganxar? És a dir, tu vas veure un dia i vas dir jo vull ballar el swing o per què? Saps per què t'enganxa? Jo crec que ho veureu molt fàcil. Mireu la cara de la gent com balla, el somriure que tots portem. Doncs això és el que t'enganxa, aquesta energia, aquesta vitàlia, aquesta alegria que ens porta el ball, jo crec que és això, mireu les cares i us enganxarà a venir a ballar. Creus que no és una moda passatgera, és a dir, que és una cosa arrelada i que cada cop... Jo crec que cada cop està més arrelat i ja es veu. Vas a les ballades, abans no en fèiem puntualment i ara em pots trobar cada setmana i fins i tot m'atreviria cada dia baixant a Barcelona. És una cosa que va creixent. Creus que és complicat d'aprendre a ballar swing? Mira, hi ha balls que segurament una miqueta posant-hi a la pista te'n sortiries. El swing potser requereix una miqueta més d'anar a classes i de tenir... perquè hi ha molts passos, hi ha moltes variants de passos i, evidentment, si no n'has fet mai, costa molt. Ara n'hem fet un bàsic, però clar, a partir d'aquest bàsic hi ha centenars de variacions i sí, és recomanable anar a fer una mica de classe per poder-te passar millor ballant, evidentment. Tu pots passar molt bé ballant, fent poqueta cosa, però quan en saps una miqueta més o molt, és que és una festa increïble. Doncs, Òscar, si et sembla, ens despedim fent un pas, el que m'has ensenyat, el bàsic aquest. Sí, Vale. A veure si em surt, Anem a fer el perquè... triple, que és més lenta aquesta. Vale. 1, 2, 3, i 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2... Vale, crec que ho he pillat, 1, 2, molt bé! Ja, mira, ja tens el somriure a la boca, veus? Ja, veus? Fixa't-hi. Ja, no? Vale. Molt bé. Jo també, perquè el patètic que vaig fer amb l'Òscar, pobre, si ens estàs veient, gràcies per ensenyar-me o intentar-ho. Real de la muerte per intentar-ho. El que hem de fer és els del swing, els de l'indie hop, assagen els dimarts i dimecres al Tarambana, crec. Agafem un dia, ens apuntem els 3. Sí, I anem, jo voto. Jo voto. De totes formes, nosaltres ja us acomiadem avui i us deixarem amb l'agenda setmanal, perquè la setmana que ve el que us portarem és el PAM, per exemple, poesia. I, a més, tindrem la dosis de música en la que podreu veure els càstings que no heu vist de Cross the Universe. I ratafia el Tarambana, que tenim algunes sorpreses. Però tot això, la setmana vinent, ara, com sempre, per acabar el programa, l'agenda setmanal. Exacte. Bona nit a la gent de casa. I fins al proper punt de trobada, dijous que ve. Bona nit. Bona nit. Good night.